Sandra, bona nit. Per a molts, anar avui al circ s'ha convertit en tota una tradició, veritat? De fet, este circ en què ens trobem ve a València cada Nadal des de fa més de 25 anys. Ha vist passar a moltes generacions que han vingut a veure-ho i que encara avui continuen venint i deleitant-se de la màgia del circ. I no és per a menys, per així han vist al llarg de la vesprada molts animals, tigres, lleons. Segur que a molts de vostès se recorden a quan eren menys. En aquests moments veuen en la pista alguns elefants que estan fent equilibris, per no parlar de tot l'equip humà. Així treballen més de 100 persones que cada any se superen amb nous números, amb nous espectacles, però l'imprescindible sí mai canvia. Estan els equilibristes, els pallassos, els mags, però sobretot la il·lusió de tants xiquets que esperen que arribi tal dia com avui per a passar una vesprada diferent i en família. Avui he vingut jo al circ per a veure els pallassos i els lleons i a tot. No s'han perdut ni un detall. Alguns venen cada any, però el circ sempre resulta màgic i no parlem només dels menús de la casa. Vengo todos los años y vengo a revivir los viejos tiempos. Es tradición que en Navidades se venga con los críos a pasar un día bueno con ellos. Un menú diferent replet de colorins, llums i coses que no passen en el dia a dia. Així hi ha cavalls que ballen sevillanes, artistes capaços de volar i feres feroces. El público cada vez es más exigente. Nosotros lo sabemos, entonces cada año intentamos superarnos.